amb uniforme i traumes de ver, milers de refugiats llançats al mar. En guerres i justifiquen la llei del més fort davant de la llei del més just. Les actuacions es caracteritza per la seva neutralitat, parcialitat i independència. Davant els valors que representa posar la força dels joves al servei de la coerció i de pacificació de les zones on es desplacen. Però és que, a més, la presència de la